Va, ha d'haver alguna cosa en català. Va, a Netflix ha d'haver alguna cosa. I a Amazon? I a HBO tampoc? No pot ser que no hi hagi res. Va, stop. Si a tu també t'ha passat això, necessites Des del sofà. Des del sofà és un web on tu busques una sèrie o una pel·lícula i t'indica exactament on pots trobar-la en català. Et diu a quina plataforma és, si està doblada o subtitulada, i si és gratuïta o de pagament. Pots explorar directament per plataformes. Netflix, Amazon, Filmin... Si no saps què mirar, tenen llistes temàtiques per estats d'ànim o gèneres. També pots navegar pel catàleg com a qualsevol plataforma de streaming. Vull veure una pel·lícula d'acció. No, jo la vull veure de dibuixos animats. No, jo vull veure una comèdia romàntica. Sí, des del sofà potser no evita la discussió de què volem veure avui. Per cert, no és només un cercador. També tenen 2 videopodcasts propis on parlen d'estrenes, cinema i actualitat audiovisual en català. I un detall friqui que m'encanta. També recullen bandes sonores disponibles en català. El web s'actualitza constantment. Així que si tu també ets un cinèfil o un addicte a les sèries i t'agrada descobrir contingut en català, entra des del sofà, tria i cap al sofà.